Sí, l'excavació en el Mas Vendrick s'ha portat a terme durant el mes de juliol d'aquest any, del 2020, promoguda per l'obreria de l'altar de Sant Isidre de l'església de Sant Benet. És un mas medieval, sabem que és molt i molt antic, apareix a la carta de poblament de 1187 i és anterior, per exemple, a la construcció de les muralles de la Vila Vella. El mas es conserva fins al segle XVIII, que és el moment en què s'abandona. Sabem que els propietaris, s'ha trobat força documentació, sabem que els propietaris i la família Vendrick fins a mitjans del segle XVI, en el qual se'l venen, i la propietat passa a altres propietaris fins a mitjans del segle XVIII, que és quan el mas s'abandona. Curiosament, poc abans d'abandonar-se, hem pogut trobar una factura d'una rehabilitació de la casa, d'unes obres importants que es van fer a la casa i que devien durar molt poc fins al moment de l'abandonament. La cosa ens fa pensar que els materials se'ls van emportar per aprofitar-los en una nova casa. Sabem per la documentació que el mas tenia una estructura molt senzilla. Hi ha un inventari del segle XVII que fa la descripció de la casa, sabem que tenia tres habitacions, l'entrada, la cuina i les corts. Tenint en compte que la cuina normalment també servia de dormitori i la sala on es vivia. Fins ara l'excavació ens ha permès documentar tres habitacions en un sector, que és el que hem estat excavant aquest any, i dos espais més en un altre sector que encara no hem pogut treballar però que s'intueixen que si més no es veuen tres o quatre murs. El material que ens ha aparegut, el material arqueològic, ens correspon al moment de l'abandonament. Són ceràmiques del segle XVII i segle XVIII, amb la curiositat que hem trobat material romà, també en superfície, trossos de teula, trossos d'àmfora, qual cosa potser ens pot indicar que el mas està construït sobre les restes d'una antiga estructura romana o que potser es troba molt a prop d'aquí mateix. El mas es completa amb un forn que es troba a poca distància d'aquí, que és un forn de teules que el tenim perfectament documentat i que també excavarem.